socials civils i polítics de la ciutadania. Ens hem constituït com a plataforma per intentar aglutinar a societat civil, a organitzacions, doncs, per poder sortir al carrer i dir, doncs, que ja és hora de les persones, que cal un canvi de model econòmic que posi al centre a les persones, que cal també un canvi de model productiu, doncs, volem tenir un país que inverteixi en indústria, que hi hagi un canvi de model també en el sector del turisme i en el sector serveis, i volem sobretot, doncs, tenir una societat que sigui justa i que sigui igualitària. Ara mateix a Catalunya més del 26% de la població està en risc d'exclusió social i de pobresa. Això no és acceptable en una societat. El 12% de les persones que tenen feina, que treballen a Catalunya, són pobres, i per tant tot això cal canviar-ho, i per això volem mobilitzar, volem conscienciar a la societat en general, perquè creiem que ara és el moment. S'estan debatent al Parlament espanyol i al català els pressupostos amb més inversió de la història, i creiem, doncs, que aquests pressupostos han de tenir al centre a les persones i han de tenir polítiques econòmiques, doncs, que estiguin basades en el benestar de la ciutadania en general, i per això, doncs, volem sortir al carrer, volem cridar ben fort que cal derogar les reformes laborals, que cal invertir en un sistema públic que acabi amb les retallades que hem patit els últims 10 anys. Hem vist com la pandèmia ha demostrat que la classe treballadora és qui sustenta aquest país, que aquelles persones que tenen condicions de treball més precàries són les que ens han cuidat i les que ens han demostrat, doncs, que el sistema funciona, i per tant, doncs, aquest país té un deute amb la classe treballadora, té un deure amb el jovent, doncs, que està patint falta d'emancipació, que no té accés a un habitatge digne, que pateixen la precarietat, té un deute amb les dones, perquè vivim encara en una societat que no és igualitària i que no és justa, i per tant té un deute també amb les persones grans. Hi ha moltes coses a fer, hi ha moltes coses a canviar, i per tant, doncs, volem mobilitzar a la ciutadania, doncs, per començar a universalitzar, doncs, els drets de les persones.